l'any 1883 va néixer una colònia, va néixer un indret. En aquell moment, colònia tèxtil. A la colònia de Vilaseca se'n parlava, perquè tothom se venia. Tothom. I així com ara, quasi bé com aquell que diu no et coneixes ni amb el veí, llavors no. Érem tots plegats. Fem això, va, i tots plegats. Ui, abans aquí a Vilaseca no hi faltava de res. I a comprar ja hi havia pastisseria, fonda, i hi havia estanc. La gent es buscava les coses, doncs, per passar-s'ho bé i per disfrutar-ne. I llavors què feia? Que tots érem una gran família. Nosaltres el diumenge ens feien una gramola i ballàvem sardanes. A vegades anàvem en aquest jardí a passejar-nos, eh? La carretera aquesta estava així de gent, eh? Baixant a peu al ball a Vilaseca, a la Festa Major. Amb els amos, que hi havia dos amos, eh? Venien cada 15 dies o 3 setmanes un, i llavors venia l'altre. I eren dues fàbriques protectores, no, eh? Perquè, diguem, aquí hi havia una fàbrica, i aquella porta d'allà, més enllà, doncs hi havia l'altra fàbrica. Varen fer un portal ben gros, que poguessin passar els carros de metge i de fil. Varen ajuntar les dues fàbriques. Primer vaig deixar de por, i després vaig fer com algo de càrrec, allò de, que li deien baixa balancés, cuidar de les màquines, d'engegar i parar. Vaig treballar una temporada als Aspis. Llavors me'n vaig anar a encaixar conos, que en diem. I de primer els ficàvem en paper, però com que eren molls, quedava. Llavors els vam ficar en bosses de plàstic i darrerament sense res. Les entremitges eren que feien unes mitges més grosses que anaven cap a dalt les contínues per fer el fil ja. Jo treballava amb una entremitja d'aquestes. Un estoro, la carretilla. Y en el despacho de abajo, apuntando caja, arriba, abajo, arriba, abajo. Diguem les dues plantes de dalt que hi havia coneres i aspis. I en l'altre hi havia retorts i dobladors. En fibres fèiem natural, artificial i sintètic. Les tres fibres que es coneixien, que encara ara són les que hi ha. 50 dones hi havien. Vaig ser la que vaig estrenar els ovilladors, jo. Perquè us podria ensenyar la maquineta que portàvem per anuar, que tinc el número 1. I jo era la que anava ensenyant a totes les que venien, dels ovilladors. Trabajar la fàbrica era duro, porque abajo era... Y tenías que meterte dentro y estabas dentro y tenías que salir caliente fuera y aquello era un malo. Aquesta gent tenien una fàbrica amb maquinària molt bona classe, anglesa, molta alguna d'espanyola, però era sòlida, era valenta, era una fàbrica bona. A 4:45 tocaven el pito i a les 5, ja havies de ser allà, llavors tornaven a tocar 5 minuts per les 5 i llavors a les 5. De 5 a 2:45. Feia mitja hora per esmorzar, llavors. Que inclús, Goita, jo saps què feia a l'hora d'esmorzar? M'emportava, diguem, sempre el bocata a la fàbrica. I allà a 7:45 o a 8:00 menjava el bocata. I llavors a 9:45 ens donaven mitja hora. I aquella mitja hora jo me n'anava a casa i mira, em podia dutxar. Quan vàrem fer molt més cap aquí, Sant Vicenç, vàrem fer tota aquesta zona de xalets i cases aquí, doncs al cap de que ja funcionaven em varen venir a trobar per veure si podia parar la sirena de la 5 al matí. Llavors ja més tard ja ens van posar torns quan em vaig casar. Cap allà al 1965-66 vam començar a treballar sempre ja sense haver de parar. 8 hores, 8 hores i 8 hores. I vam completar les 24 hores del dia que ja no paràvem. Et donaven pocs calés, però et feien pencar, eh? Venien de Sant Vicenç, venien de Sant Pere. Antigament venien des de Sant Vicenç, venien per un camí que deien el camí de la paciència, que ajuntava Vilaseca amb Sant Vicenç i fins a Sant Pere. Però a Torelló, a les 5 del matí, venia molta gent. Tenim una resclosa fantàstica
la vam deixar tota neta, netejar canals, o sigui que vam aprofitar al màxim l'aigua i al màxim les turbines. Tu havies de tenir un tallaret amb alguns mecànics, una fusteria, en fi, teníem preparat l'avituallament i el manteniment d'això, quasi bé ens el fèiem tot. No existia com ara, que hi ha empreses que t'ho fan. No ens ho havíem de fer. Els telers fan molta fressa, perquè fan molta fressa els telers. Doncs moltes coses ja se les deien hasta amb signos, i cantaven i amb signos, i s'avenien amb la cançó. Aquí se llevaven i eren a la fàbrica, i a la tarda eren a baix als horts. Tothom tenia horts. Los horts no estaban en el mismo sitio que estaban antes. Pasa que pusieron chopo, que no tenían que haberlos puesto nunca porque al final no valen para. Escolti, uns horts que eren meravellosos, era a vora del riu, podien regar, els deixàvem a l'aigua del canal, i... però tots tenien el seu hort. Amb la iaia, o amb el meu pare, o amb la meva mare, anàvem a l'hort a regar, a treure l'herba, a mirar-lo, o a passeig a l'hort. Hi havia gent que en tenia dos i gent que en tenia tres, i allà hi plantaves de tot, és clar, també era una cosa per casa, no? Els enciams, les caroles, els tomàquets... Tot això, és clar, era una riquesa que te n'adones després quan ho mires de lluny una mica, no? Escoles que funcionaven molt bé, que les portaven les germanes que es deien les Paules, que és la congregació de les Filles de la Caritat. Un grup d'hermanes que representava un tipus de convent petit. Solien ser de 5 a 6 germanes. Hi havia una superiora i 5. Aquestes germanes vivien a la torre, aquella de baix, que en dèiem ja la torre de les germanes. I la seva missió era fer escola de les noies i dels nens molt petits. Ens feien escola i llavors, diguem, coses de manualitats, diguem, de tatxado, de brodar, i el rosari, i la doctrina, i anar fent. L'ensenyança acabaves a 14 anys perquè l'obligació era que la gent que tenien allà havien d'anar a la fàbrica. Qui estudiava, doncs clar, s'anava a Vic o on sigués. Jo que no, ja es quedava aquí i automàticament ja podia entrar a la fàbrica. El centre era allà on hi havia el teatre i el cine, i a dalt doncs, hi havia la rectoria i, més a més, la classe dels nens, no? Perquè en aquella època doncs, anàvem separats, una part, o sigui, el parvulari ho feien les germanes en un edifici d'aquí a la colònia, que eren barrejats nens i nenes, i llavors quan ja passaven a l'edat, no sé si eren 5 o 6 anys, que llavors ja ens partíem, i llavors el mossèn agafava els nens, els feia classe, i una altra germana agafava les